Aquesta seria la maqueta del cimbori central, el que queda per construir, el que tothom estem esperant i desitjant de culminar, que són els quatre evangelistes, la Torre de la Verge i la de Jesucrist. Ens serveix com a referent d'alçades per nivell i la distribució de la col·locació de totes les torres. Això sí que ens estem limitats i ja ho tenim decidit. L'únic que ens queda és doncs, els dissenys, la interpretació artística, la simbologia. Les maquetes són eines imprescindibles en la construcció del temple expiatori de la Sagrada Família. A través d'elles, els professionals de l'obra poden copsar com podrien quedar en la realitat els projectes digitals. Es creen aquí, a l'obrador del temple, on s'imprimeixen contínuament noves peces. Durant el dia es prenen les decisions de quines són les solucions que es volen aplicar. A la tarda s'aboca el programa perquè la màquina treballi durant tota la nit i nosaltres al matí el que fem és l'extracció d'aquesta peça i l'acondicionament, que no és només extreure-ho, sinó que és un retoc, un ajustament, perquè té petites imperfeccions i ho acoplem en el projecte. Aquestes peces, evidentment, s'han d'anar fent a trossos. Aleshores, en aquest cas, aquesta peça, que era una mica delicada, la volen afegir a part. L'hem de col·locar tal com està aquí, l'hem de col·locar així. I trigarà això, unes 3 hores més un temps d'assecat que té i després la manipulació posterior. Del projecte inicial del temple no es conserva res més que aquests fragments de maquetes. Gràcies a això, els deixebles d'Antoni Gaudí han pogut continuar l'obra. És precisament aquest esperit de conservació el que porta també els modelistes del temple a recuperar peces d'alt valor històric, com aquesta, dissenyada pel mateix geni. Que és una maqueta que va dissenyar i va treballar Gaudí i també va intercedir a l'arquitecte Jujol, que és una prova de policromar la façana del naixement. Bàsicament és intentar reubicar els fragments que es conserven, que són menys de la meitat, i que es pugui fer que quedi un conjunt el més llegible possible. Part d'aquest treball es pot veure al Museu del Temple, una atracció més per als prop de 3 milions i mig de persones que el visiten cada any.